Alegria entre els veïns dilluns passat després d'haver-se aconseguit parar de forma provisional el desnonament d'una dona i els seus fills. Però a Ciutat Meridiana no hi ha treva i per aquesta setmana ja hi ha previstos dos desnonaments més. És un degoteig constant que, segons els veïns, ja ha buidat gairebé el 10% dels pisos del barri. A partir de mirar pisos que estan buits, de fer una mínima, un càlcul a partir dels pisos dels blocs que coneixem, calculem que n'hi ha uns 300 pisos que han sigut desnonats. Alguns, però, són ocupats de forma il·legal per famílies sense recursos. La Yaiza i el Wellington van entrar-hi fa 2 anys i mig en connivencia amb qui anava a ser desnonat. Y él dijo, para que se lo quede el banco, que se meta alguien. Entonces, ¿qué pasó? Que vino el banco, cambió la cerradura. Igualmente él dejó una ventana abierta, nos metimos por la ventana y nos metimos aquí. Todo eso de ahí está vacío. Todo eso de ahí. Más para arriba también hay. Estos dos de allí también están vacíos, que ahora por lo que veo ya están ocupados. Porque ya levanta las persianas. Estamos tapiando las ventanas y las puertas de los pisos porque esto es un desastre. Cada día nos están abriendo las puertas y metiéndose la gente. Esta noche aquí la vecina o yo que está aquí arriba. Yo sentí golpes, pero como que en la escalera hay siempre bulla y jaleo, no me quise asomar. Pero esta mañana me he asomado, veo que está eso ahí chancado. Al pic del boom immobiliari, els pisos de 50 metres quadrats de Ciutat Meridiana es van arribar a vendre per 250.000 euros. Ara se'n poden trobar per 4 vegades menys. La complexitat del barri ha arribat fins a les aules universitàries, on un màster de cooperació internacional, després d'estudiar-ne el cas, proposa fórmules de reactivació econòmica per regenerar-lo. Se trata de buscar soluciones de quizás compartir la tenencia o la propiedad de los bloques. También de la posibilidad desde la tipología de cambiar las plantas bajas, poner comercio, reactivar estos espacios intermedios. Per parar l'hemorràgia, els veïns demanen a les entitats bancàries que facilitin el lloguer social per als desnonats. L'Ajuntament va crear al juliol un pla especial contra els desnonaments i ja ha fet de mediador en una 50ena de casos. En alguns s'ha trobat una alternativa d'allotjament.